Vinc en nom del capità Moro a demanar-vos la rendició i possessió d'aquest castell. L'arenca de posició. Ves i anuncia a la teua capitana. Però que ara allà... En nom de Déu, digueu el sant i senya. L'únic Déu és Alà i és insolència que pot costar la vida al que s'empenya. Demanar aquestes hores contrasenya és i no d'orgull i intransigència. Capità de Tortosa, de la força, la llei i el regiment. El carrer que està amenaçat, que ve com foraster d'una altra tassa, on vindrà d'immediat un escarmet. Muy bien. Soc el capdit d'esta avançada mora que aplega victoriosa del combat. I en com prou contestar, venint de fora, allò que el capità, en mala hora, ignorant sense dubte, ha preguntat. Vos demano explicació, molt senzilla i planament. Vull saber la situació, el motiu i la raó d'est atac tan de repent. De moment, exigim la rendició del territori del que sou garant. Volem plena obediència i submissió, l'entrega de l'espasa i el penó. I ho volem aviat, llest, a l'instant. I si de veres estimeu la pau, doneu prova fidel i convenient. I abans que el dia torni a pintar blau, del castell feu una entrega de la clau com signe d'adhesió i acatament. Sense més explicacions, no entregarem esta terra. Si no ens doneu més raons, trencarem conversacions i anirem tots a la guerra. I sabent la condició de que el volen enemic, exigim satisfacció. Escolteu, pues, la cançó, que després vindrà el repic. I jo per la veritat us aclariu de quina raça sou i què voleu. De qui teniu per rei i d'on veniu. El per què d'existant i el motiu, en nom del vostre sant i del vostre Déu. Sols perquè tinc compassió, donaré una explicació. Som de l'Orient allunyat, d'allà el sol s'assoma, fideus d'Alà i de Mahoma, que és el profeta estimat, el més gran venerat, i portem el manament de fer que la pell de bou siga reina d'un rei nou que ja domina l'Orient. El califa ens fa costat i com és tan poderós, este projecte ambiciós prompte estarà liquidat. Mitja Ibèria han redimit i els reis cristians dominat. Si algun castell encara no és rendit, segur que ja és assediat per l'exèrcit aguerrit. I avançant gallardament com grans senyors de la guerra, apleguem a esta terra on restarem llargament. Si per boja o vehemència oferiu oposició, en nom de la parle jo i en tota la reverència a l'únic Déu verdader, per més que feu resistència, este castell ha de ser, des d'ara, la residència de la força que hi emana. En el seu nom vos demane, domini per este lloc, perquè la força està llesta i vol començar el foc per envestir la conquesta que està llaurant poc a poc.
situació vos proposem claudicar i la sola com posem és rendició. Després ja podrem parlar. Si hi ha resistència vostra, si entrar voleu en discòrdia, quedarà com una mostra d'imprudència en la memòria de noves generacions. Quan coneguen les raons que altres terres obligaren, per la força i una a una, a que la creu humillaren davant de la mitja lluna. Benissa és la gran fita en aquest instant. És la música dolça d'estirar que tancarà la marxa victoriosa. I com una talaia vigilant serà la seua terra lluminosa. I quan ja la faena estiga llesta i tinguem rematada la conquesta, fixes totes les fites, ben concretes, serà el temps del descans i de la festa, dels músics, dels artistes, dels poetes. Demane confiança, no patiu, sols espere esta terra que rendiu i acateu la llei nostra plenament. Si voleu evitar aquest desafiu, es derrame la sang de tanta gent. I si creu pel vostre pensament, oposat a esta força impediment. A l'abans victoriós d'esta falange, i abans que s'alci el sol allà a l'orient, sabreu de l'aguntall del nostre alfam. Per qüestió de tradició, este poble té d'antic una ferma decisió. A qui es declara enemic a posar força i raó, si l'amenaça compliu, colze a colze ben unit, farà front al desafiu, i més que estiga ferit, mestre quede un home viu. Si el que dicta la llei és el més fort, ja de decidir estar a la vostra sort. Ja sou esclaus d'Alà i del seu profeta, i sols burlar les urpes de la mort podrà que accepte açò com cosa feta. Convertirem iglesies en mesquites i armar-se-les farem de les ermites. Requisarem estrals, trulls i forcats i prendrem possessió de les collites, de l'horta, de la vinya i dels sembrats. I sense més històries i querelles, com la més dolça mel de les abelles, com el premi millor i preferit, seran nostres també vostres doncelles abans que mort el sol caiga la nit. I despreciant els novis i els germans, cobrirem els seus cossos, peus i mans de sedes transparents i de brocats bordats en or i argent i de caftans, de perles i esmeraldes enfilats. Igual que la rosada dels matins, cantaran l'alegria dels jardins, la glòria dels palaus i dels castells. I entre fonts remoroses i gesmins eclipsaran a roses i clavells. Esta és la posició ja decidida. Si no poseu esforços sense vida en defensa perduda d'esta plaça, conservareu almenys a l'herevida i així podreu lliurar la vostra raça. Més, si enfrentar voleu la pobra llança, més enllà de la mira caraltans, a les nostres espases victorioses ballareu de la mort la neva dansa, després venint tortures espantoses. I això tot serà un plor i serà un dol, que abans que aparegui la lluna al sol i la lluna ens ofrena la sonrisa, la pólvora, sudar i fostres fort serà de tot el terme de Benissa. Volem complir allò que ens proposem, de la mateixa terra forjarem un regne nou que siga tornaveu de les nostres creences que estimen. Amunt la mitja lluna, avall la creu! T'avise que no passes més avant i que a l'enfiu intent posi el remat. T'has passat de la ratlla despreciant a què espera a nosaltres el més sant i a este poble senzill és insultat. I a l'empar d'aquest signe de la creu, que és la força de Crist que està en el cel, lancem al vent este crit: germans, per Déu! Jo, en l'ànim ben disposat, alce la veu. Lluita, victòria o mort més l'infidel!
Volia tirar-me un bon pet. Moria, guau, però no podia que estigui. Arre, no la cara. Dale, dale, dale. Hanno il morto uno. Guardale. Che bello,